Estem davant del balneari de Cardó, darrere hi ha el monestir. Ara pujarem cap a la Creu de Santos, que és el cim més alt d'aquí de la Ribera d'Ebre. Anirem cap a la Font del Teix visitant els arbres mil·lenaris, entre 1.500 i 2.000 anys, són arbres impressionants. Anirem al Portell del Cos i baixant pel Via Crucis de les Ermites tornarem cap aquí. Una volta mirem d'unes 3 hores i espero que el temps ens respecti. Vinga, Josep, que se'ns fa tard. Era una parada per beure aigua. Cada font tenia les seves propietats. La gent se sentava aquí, podia entrar aquest d'aigua. Això encara no sembla, era una font, el que passa que l'embotelladora de Cardó va tancar tots els subministres d'aquestes fonts per apropiar-se de l'aigua i ara no hi ha aigua. Aquí hem fet foc, no fa gaire. Sí, clar, perquè això ara serveix com a refugi. Algun caçador segurament que sols ha de senglars portarà aquí. I aquí fora hi ha l'ermita de la Roca, no? Has dit? Aquí hi ha l'ermita de Sant Simeó o de la Columna. S'anomena de les dues maneres. Està fotuda dalt d'un roc que ara ens aproparem, que és molt xulo, ho veurem de prop. How I wish you were here. We're just two little souls swimming in a fishbowl. Una mica de roba, perquè anàvem massa tapats, portàvem moltes capes pensant que faria més fred i ara seguirem cap amunt, cap allà dalt. Tot allò que està plovent, de fet no gaire, plovisqueixa només, però fixeu-vos quina vista tenim cap allà baix. I de fet a baix es veu el sol, per allà baix. Sí. Que això quina serrada és, aquesta d'aquí davant? Sembla que això d'aquí al davant, és on hi ha el coll de la Teixeta. Ah, val, sí, sí. Passat el coll de la Teixeta, saps? Sí. Que es veuen On hi ha Corbera d'Ebre. Sí. Sí. Doncs seguirem per aquí. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. But have they found the same old fear? I wish you were here. Aquí arribem a la cruïlla aquesta per anar a la Font del Teix. Després hi anirem, que hi ha un arbre que és un teix que té 2.000 anys. O sigui, Jesucrist potser, quan va néixer ja hi era l'arbre. I estan preservats, són monument nacional. Quedaràs impressionat perquè quan es toca sembla un fòssil. Ho anirem a veure que val la pena. Això està a la Font del Teix, a la vall paral·lela amb aquesta que estem pujant. I ara anirem a la Creu de Santos, que és aquest camí d'aquí, que és el pic més alt, i és pic comarcal. O sigui que si col·lecciones pics comarcals, aquest compta. Sí, és el més alt de la Ribera d'Ebre. Sí. Llavors, ara venim del balneari, que és aquest camí, l'antic camí que baixava al balneari, i cap amunt, no? Som-hi. Fa mal temps, però està fantàstic per fer muntanya. Anem-on! Give you my love. I'm
vigilant, que és molt fàcil, però quan està mullat, surt una patinada, pots fotre una caiguda de morros. I també hi ha els filferros aquests perquè no passin les cabres, que serveixen de poc. Hi ha una visibilitat tremenda. No es veu res, però hem pujat per aquesta vall d'aquí. Està tot emboirada. Aquí, just aquí sota tenim la cinglera aquella tan perillosa de desprendiments que han passat ràpids, perquè mullada pot ser perillosa. I res, mira, ara es veu una miqueta més. Arriba a veure una miqueta allà al fons. Res, una miqueta les construccions del fons. Però és impressionant, té un ambient boníssim, molta vegetació. No, entre setmana no sol ve gaire gent per aquí, és bastant desert. El cap de setmana puc venir típic del cap de setmana. Molta gent trobareu per aquí, però val la pena conèixer aquestes muntanyes de Cardó perquè són misterioses, estan allunyades de tot arreu i molt a prop de casa nostra. Aquesta és la cruïlla que et porta cap a la Creu de Santos. El que passa que aquí tens l'itinerari segon per anar al balneari, que si vens amb criatures, per evitar la zona de desprendiments és més fàcil. S'agafa anant per la pista per on hem començat, al cap de 4 o 5 revolts, hi ha un revolt molt tancat on ja està indicat i agafes aquest temps. Puja molt fàcil, pràcticament pujant gradualment, tal com veus, com es veu aquí una miqueta, i arribaries fins a aquesta cruïlla. D'aquí cap al cim també tot net. O sigui, evites tota la zona, diguéssim, més emboscada i de desprendiments. Tot i que és una zona molt perdedora, ara veig tot marcat amb pintura groga i aquí. La cosa s'ha facilitat moltíssim per la gent que no sap anar per la muntanya. Doncs ens queden pocs metros. Així que anem a tirar a dalt, que trobarem aire i boira. Tot el que necessitem per una bona aventura. Això segurament era un camí empedrat, de l'època medieval, moltíssims aquí a la província de Tarragona. Sobretot on hi havia monjos sempre hi havia camins empedrats. Per desgràcia, moltes vegades l'accés de les motos de trial, tot i que també tenen dret a anar a la muntanya, fan malbé aquests camins, que s'haurien de respectar sí o sí perquè no deixen de ser o de formar part de monuments històrics d'aquí de Catalunya.
Bueno, ja estem al Collet. Ara només ens queda agafar aquest tramet, que no és res, està al cim aquí mateix. I des d'aquí veuríem el delta de l'Ebre, totes les terres de l'Ebre. Veuríem tota la vall, amb Miravet, però bueno, amb la boira pues, no veiem res. Tot i que també és bonic amb boira. Li dona un aspecte així com a fantasmagòric i queda bonic. Bueno, i ara, com sé que ets de muntanya i ets d'escalada, aquest camí ens portaria fins al cim caminant, però tu i jo pujarem grimpant per les roques, que és el que ens agrada, no? Vinga, anem. Ja em sembla bé, ja. I listen to you time and time again, while you tell me just what's right. And you tell me 1,000 things a day, then sleep somewhere else in the night, going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? I'm going back to Kansas City. And you call me to come, and then I do. Then you say you made some mistake. You invite me into your house, and then you say you gotta pay for what you break. Going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? I'm going back to Kansas City. Gypsy woman, you know every place I go, even 1,000 miles away from home. You don't care if I'm asleep or I'm awake. This fickle heart just turned to stone, going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? Wow! And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? Que guapo! I'm going back to Kansas City. And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? And I love you, dear, but just how long can I keep singing the same old song? Going back to Kansas City. Bueno, aquí estem al cim de la Ribera d'Ebre, cim comarcal. Hem pujat pel balneari, hem arribat aquest cimet. Sempre signa, no? Sí, i això ara aquí és un llibre que canvio cada any, el poso jo,
vaig pujar aquí el 2006 amb 4 amics i el vam posar. La veritat és que hi ha anècdotes als llibres que explica la gent que des de tinc recopilats des del 2006 cap aquí i que realment me'ls llegeixo tots perquè hi ha opinions bones, hi ha de dolentes, però hi ha més opinions de tot el món, aquí puja gent de tot el món. Pues res, és una muntanyeta de 942 metres, devem haver fet uns 500 de desnivell. A aquesta banda d'aquí tindríem totes les terres de l'Ebre i el Delta, avui no el veurem, el sol sembla que pugui sortir, no crec que tinguem aquesta sort. De la banda del balneari ja has vist que ara mateix s'ha tapat, abans el vèiem. Per moments tenim moments que tenim visibilitat, però bueno, ja veus que és un cim que és bonic, que val la pena pujar-hi i gaudir-ho. Bones vistes i totalment mediterrani. Aquí no falta de res. Mediterràniament. No tenim el mar perquè hi ha la boira, però si veniu qualsevol dia de l'any probablement veureu el mar. I bueno, s'ha de venir abrigat aquí sempre fa fred. La rasquera no sé si és per la rasca, però sempre fa fred. S'ha de vindre abrigat i si vens a l'estiu inclús amb algo. Amb algo perquè si gira l'aire sempre fa fred. Com t'he comentat, aquí hi ha qui de anglès o holandès, suposo que és en anglès, posa Friday. Gent de tot el món, aquí realment aquesta muntanya la visita moltíssima gent. Ja et dic, també tenim Alemanya, aquí tenim uns alemans, no sé el que posa, però bueno. És un record que guardo del 2006, hi ha anècdotes de tota classe, quan el Barça ha guanyat les Champions, de tot. Madridistes emprenyats, culers contents. Ja en publicarem algun. I el que faig és portar el dietari nou, encara no el signarem. Sempre a la primera plana poso alguna cosa, el que em passa pel cap, li dedico a algú i aquí estarà durant un any. Crec que aquest és un joc que la gent ho respecta molt la idea, la proposta. Hi ha altres llocs en què trobes aquests tipus de dietaris destruïts totalment. La qual cosa és una llàstima, és un testimoni de el que la gent sent. Arriba aquí, se t'obre el cor i tu escrius alguna cosa. I són uns documents que val la pena conservar-los. Mira, ara tens aquí que te'n s'ha destapat totalment. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits, je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qu'il vous plaira, elle n'a qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, je l'aime à mourir. Elle a gommé les chiffres des horloges du quartier, elle a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel, et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si forte aujourd'hui, elle a dû faire toutes les guerres de la vie, et l'amour aussi. Elle vit de son mieux son rêve d'opaline, elle danse au milieu des forêts qu'elle dessine, je l'aime à mourir. Elle porte des rubans qu'elle laisse s'envoler, elle me chante souvent que j'ai tort d'essayer de les retenir, je l'aime à mourir. Pour monter dans sa grotte cachée sous les toits, je dois clouer des notes à mes sabots de bois, je l'aime à mourir. Je dois juste m'asseoir, je ne dois pas parler, je ne dois rien, je dois juste essayer de les retenir. Llavors suposo que ho deuen tenir tancat, perquè imagina't, si són capaços de robar bateries i plaques solars, el que farien aquí. Mira quina vall més guapa. Mira, Pour être si forte aujourd'hui, elle a dû faire toutes les guerres. El riu estaria darrere, no? no, el riu estaria allà. Allà. Et l'amour aussi.
aquesta banda d'aquí aniries cap al Perelló. Moi je De n'étais fet, el Perelló està allà Però darrere. que és d'on venim, no? No, venim de Rasquera. Perelló està a costa. Sí, És de Rasquera. Perelló està a costa. Llavors, la zona de costa, hi ha un camí, que ja el veurem després, que és un PR, que arriba fins al Collet, i del Collet baixa cap al monestir, que jo crec que és el camí que feien els monjos. Quina temperatura estem aquí d'ara? Bueno, t'ho dic de seguida. Aquí tenim aparatos de tota classe. Perquè, home, seria tan xulo cada mes. Eh? Seria tan xulo cada mes. Bueno, aquí he vingut jo, t'ho comentava pujant, aquí he vingut a mig metro de neu, eh? A veure, és que estem a l'hivern, encara que no ho sembli. És dia 4, no, avui? Doncs mira, estem a 12 graus. La portava a sobre, compte que potser estem alguna menys. Pot ser 8, 9 graus. Potser 10. Bueno, així no nevarà, de moment. Sí, ja t'he dit, han pujat uns 400 metres de desnivell. I bueno, home, no nevarà, perquè potser la temperatura ha de baixar 8 o 9 o 10 graus més. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive.
li fotem canya 40-45 minuts. Més 40 tornada. Que són... Una horeta i algú. D'aquí al balneari, passant pels arbres, una horeta i algú. Bueno, hem anat ràpids ara baixant. Si anem a aquesta velocitat, potser menys. Unos segundos y después de la publicidad. Volvemos. Once I rose above the noise and confusion, just to get a glimpse beyond this illusion. I was soaring ever higher. Mira, Josep, des d'aquí no veig el balneari, ara que no tenim boira, i es veu una sèrie d'ermites, ja se'n veu una. Aquí baix a l'ermita de la Columna o de Sant Simeó n'hi ha una altra, allí n'hi ha una altra, cap a aquella banda d'allà més llunyana se'n veuen dos de seguides. Allà entre les dues ermites hi ha un via crucis de 12 parades que el farem, està molt destruït però ho podrem fer. I aquest balneari tenia, aquest monestir, que abans de ser balneari va ser monestir, tenia 15 ermites. Llavors la gent, els fidels que havien pecat, moltes vegades gent de pasta, venia i llogava una ermita al monestir per fer penitència. O sigui que el monestir subministrava aquesta ermita i allí estava la persona que havia fet el pecat, un mes, 2 mesos, un any, fins que ell considerava que el pecat se li havia perdonat. I eren ermites, satèl·lits del monestir que se n'ocupava de la seva administració. El negoci de la religió de fa 7 o 8 o 9 segles, suposo que anava una miqueta per aquí, no? Els monjos vivien d'això i de la gent que considerava que havia de fer penitència a saco perquè l'havia liat grossa. Des de quan no xuta el monestir? El monestir jo crec que fins al segle XVII o XVIII... Perdona, l'aigua, des de quan no s'estreu l'aigua? Ah! Ostres, això va comprar Aigües de Cardó i després ho va comprar el grup Pasqual. No sabria dir-te exactament com va començar a extreure aigua d'aquí. És una data que no tinc. Sí que et puc dir que jo fa més de 15 anys que pujo d'aquí dalt i la planta ja hi era. Sé que la planta va tancar, ja no existeix l'aigua de Cardó i hi ha un guàrdia jurat que vigila les instal·lacions, però res més. Però tu n'has begut aquesta aigua? Sí, i tant. L'aigua de Cardó era una aigua molt coneguda, aquestes terres. Sí, inclús al restaurant jo l'he venut, aquesta aigua. Vull dir que era una aigua bona. El que passa que aquí arribar fins aquí amb els camions, ja has vist la carretera per vindre, és molt dificultosa i hauríem considerar que hi havia llocs més fàcils i més barats de treure l'aigua. I ara anem a veure aquests arbrets que ens esperen. Doncs vinga, els arbres mil·lenaris. Mil·lenaris estan datats entre 1.500 i 2.000 anys d'antiguitat. Estan per allà, sí, fa nota. I ja quedaràs impressionat. Abans, aquí baix del Perelló, jo crec que la ruta del monestir que feien servir els monjos era de venir des del Perelló agafant una d'aquestes pistes que és el PR, que arribarà just a la zona on hem de passar ara, que és la zona més fàcil d'accedir al monestir. On hem vingut, si no comptem la carretera, és impossible. I aquí hi ha gent que fa trekking i ve pel Perelló, que és una ruta molt bonica. Com te comentava abans, que hem vingut des del camí que ens marcava el clot de la Xaquera, és just aquí al davant, fa com un forat aquí al mig de les muntanyes, dels circs de les parets, i baixa per aquest barranc d'aquí, que també té que ser un camí força interessant per fer perquè té molta vegetació. En fi, per damunt de les muntanyes pelades aquestes que veiem aquí, podríem anar a través per on volguéssim. Vull dir, de fet, són bonys molt fàcils. Aquestes muntanyes donen molt de sí. Si no vols seguir les rutes tradicionals i vols aventurar-te,
Vull dir que és una de les opcions que a mi, de fet, és una de les opcions que m'agrada i practico bastant sovint, la d'aventurar-me així a veure què passa. I a vegades et trobes sorpreses i racons increïbles. De fet, doncs, bueno, un dia, si vols, quedem i... aquí al mig. Ara anem a veure els arbres, que se'ns fa tard. Arbres mil·lenaris, que encara no s'han vist. Arbres mil·lenaris. Mira, que aquí hi ha un tram d'aresta molt xulo, en 2 trams, val? Si ho vols fer complet, necessites un cordino i material per fer un ràpel allà a la punta, perquè hi ha com uns 8 o 10 metres verticals totalment que no es poden desgrimpar. Si vols evitar aquest ràpel, perquè l'has d'equipar i pot ser una miqueta engorrós, has de desgrimpar per aquí, per aquest arbre, o per aquell d'allà, hi ha 2 vies per desgrimpar, i has d'anar a buscar el segon tram, que és on es veu aquell roure. S'enfila just pel damunt, pel fil d'aquella aresteta, passes per darrere d'aquell roure, vas per allà al fil, que des d'aquí no es veu la perspectiva, hi ha un altre segon tallat, però que pots saltar per dalt perquè et queda molt a prop una roca de l'altra, hi ha com un salt d'un metro, metro i mig, i pujaríem per tota aquella pala d'allà fins a arribar a aquell cimet, i d'allí baixaríem directe a la font del Teix. Nosaltres ara, com avui la roca està humida i fa molt d'aire, baixarem pel camí PR, que és per aquí baix, i ens donarem manya. Anirem més ràpid. Don't you cry no more. Tenim hasta un regal de la natura, l'arbre de Sant Martí. Això no ens ho esperàvem. Bueno, de fet no podeu tant com pensàvem que podria. No, però mira, es veu bé. La camarreta no està bé, aquesta font té aigua tot l'any. Han fet un amorriador per les bèsties, perquè aquí hi ha aigua tot l'any, podem trobar aigua en aquesta font, i aquí hi ha un teix. Aquest teix, quan el toques, et dona la sensació que estàs tocant un roc. Vull dir, baix hi ha un lletrero de la Generalitat, són arbres protegits, qualificats com a monument natural, i segons tinc entès, la data exacta no es sap, però es creu que tenen entre 1.500 i 2.000 anys. O sigui, molt probablement un arbre d'aquests ja hi sigués a l'època dels romans. Vull dir que, de veritat que és impressionant quan estàs aquí i toques un arbre d'aquests i saps que han passat generacions de les nostres famílies una darrere l'altra de l'època dels romans, i aquest arbre encara hi era, és testimoni de tot, no? Fa 4 metres de diàmetre. O sigui, necessitaríem 4 persones per encerclar-lo. És espectacular. Quan el toques, sents una sensació, algo màgic. Sí, perquè tocar una cosa de tanta antiguitat, vull dir, viva, perquè clar, si toques una pedra també té milions d'anys, però una cosa viva que tingui tants anys, és impressionant, que hagi viscut guerres, hagi viscut de tot. I aquí està, no? Sobrevivint. Veus, estan aterrassats, veus?
Estan aterrassats i protegits. Aquí hi ha un altre teix. No? 3 més n'hi ha aquí. Sí, està ple. Clar, aquests arbres tots... El que menys té 500 anys. Vull dir... Això és espectacular. Aquí n'hi ha un altre. Està ple, vull dir, és un bosc de teixos. Això és el bosc mil·lenari, catalogat per la Generalitat, protegit. Ara més hem vist que hi havia 2 nois que estaven fent unes tanques, els més petits, per delimitar-los i evitar que se'ls fotin les cabres. No era això? I mira't aquest arbre. Bueno, sempre hi ha algun bèstia que el marca. En pintura. Sempre hi ha algun gilipolles a tot arreu. Mira, aquí vaig caminar l'altre. Crec que val la pena arribar fins aquí per veure aquests arbres. Sobretot aquell tan gran, sempre he tingut la sensació que al tocar desprèn alguna cosa. Sí, i això ja ho portem a sobre. Sí, això era el que no. Clar, pins com aquest potser tenen 500 anys. És impressionant, vull dir. Fixa't. Vull dir, està ple, no? Clar. Suposo que la gent que fa botànica o es dedica a aquest camp, aquí deuen flipar. Perquè això, aquí n'hi ha un de petit que igual té 80 anys. Sempre que és més gran que l'altre, no? Sí sé dels teixos que creixen molt lentament. Val? És un arbre que és molt lent per créixer, molt lent. Que n'hi ha un munt, aquí n'hi ha un altre. Sí, bueno, clar. Bé, amunt, si mires totes les zones de terrassa que hi ha, aquestes terrasses de pedra és perquè hi ha teixos més amunt. I els teixos arriben fins dalt. Tota la crema. Podríem dir que és un bosc de teixos. Mira, a veure quines vistes. Quines guapes. Aquí entrem en una zona... Per no baixar fins baix, agafem aquest atajo. Aquesta drecera, l'únic que té és que et fa anar tocant la paret i s'ha d'anar al tanto que no et caigui al cap. Aquí va arribar també l'incendi. El gran incendi de carbó. Home, són dies de pluja i vent, no fa gaire fred. Suposo que aquí quan gela és quan realment hi ha un perill. Bueno, però és que estem al gener, que aquí potser un altre any ja hi havia neu, no? A veure, jo aquí al mes de juny, a principis de juny, amb el meu germà, i tinc fotografies, la font del Teix gelada. Estem parlant de principis de juny. És que està fent aquest temps atípic. Perquè... Està fent aquest temps atípic, que també ens explicàvem l'altre dia des del Servei Meteorològic de Catalunya, que portem unes quantes... Bueno, per no parlar de la pluja, és que fa molts dies que no plou com cal. Perquè també portem aquest període d'unes quantes dècades atípiques en temperatures d'estar 3 graus, 2 graus per sobre del que seria la mitja en aquesta època de l'any. I això no pot ser bo de cap manera. Home, aquí, al mes de febrer, al mes de gener, en aquest cas, 12 graus de temperatura no són normals. Jo t'ho dic jo que no són normals. Bé. Aquesta és l'equipació natural. No sé per què hem posat aquesta corda, perquè no cal. De fet, jo no la faré servir. Perquè hi ha prou llocs per agafar-se. És aquesta corda, Vamos. Passant-ho. Home, això no cal corda. Això és un tercer, si arriba. Que amb una manta és prou. I se mos com cap. Anem, Josep, que estem dalt. Ja queda poca pujada. Per anar progressant. Unes coses més guapes. Font del Teix. De fet, l'esquera hauríem de pujar cap a dalt.
and how, blue skies from pain. Can you tell a green field, blue coast to your rail, smile through the veil? And do you think you can tell? Did you get to your train? Your heroes for ghosts, hard eyes for trees, hard out for a cool breeze, a gold comfort for change. Did you exchange a walk on par in the war for a lead role in the cage? How I wish you were here. We're just two lost souls dreaming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. Where have we found the same old fear? I wish you were here. You were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. But have they found the same old fear? I wish you were here. Venien des del balneari, segurament amb una creu, i la pujaven fins aquí dalt. I a cada parada, suposo que descalços, amb un fuet, no què sé, no d'un fuet de menjar, un fuet de fotre's a l'esquena. On tenim una ploma de... Sí, de voltor. De voltor. Ara baixem al Via Crucis cavalgando.